Abans de passar pàgina a la saga de Namek, crec que val la pena fer un cop d'ull a lluitadors de combats que, si bé no he cregut prou interessants com per dedicar-los una anàlisi en profunditat, sí que crec que val la pena estimar-los perquè la majoria d'altres estimacions que he vist els calculen diferent de com ho faria jo. El Son Gohan és un lluitador molt difícil de jutjar, doncs el solem veure en escenaris on o bé es veu totalment superat, o bé és ell el que domina totalment l'adversari després d'un atac de ràbia. L'única lluita que li veiem igualada és la que té contra el Vegeta després que s'enrabiï. D'entrada, prioritza una mica més el cos a cos que el ki, però a diferència del Goku, no el veiem fer tantes manies als combats a distància i als atacs de ràfegues d'energia. Aquest ki un pèl per sota es veuria compensat per una velocitat un pèl superior al que seria habitual, tenint en compte com el Raditz no pot ni tan sols reaccionar-hi i que el cèl·lula, quan lluita, s'ha de concentrar en la velocitat per poder-s'hi imposar. Així com el fet que el seu combat contra el Vegeta encara pugui mig esquivar els atacs quan ja no té força per respondre-hi. Tot això fa patent que aquesta és la seva característica més forta. El seu poder quan s'enrabia contra el Freezer supera les 300.000 unitats. Tot i que el poder del Freezer en aquella forma superi el 1.000.000, hem de tenir en compte que se'l fa augmentar 2 vegades encara. La primera després que el Gohan s'enrabiï i la segona quan lluita amb el cor petit. I també que agafa el Freezer per sorpresa, que no n'esperava res d'un mocós. El Freezer en aquell punt calculo que hauria tenir un poder d'unes 600.000 unitats. I tenint en compte les seves característiques, les 330.000 del Gohan em semblen una bona aproximació. Després de ser curat pel Dende i de veure com el Freezer tortura el cor petit, té una segona enrabiada. Aquí és un pèl més fàcil jutjar-li el poder. Llança un atac d'energia amb totes les forces, que podem estimar en un multiplicador d'entre 2,5 i 3. El Freezer aconsegueix tornar-li l'atac completament, no només desviar-lo, i amb simple força física, però hi ha de posar un cert esforç. També val a dir que és lògic pensar que el Freezer encara podria treure més força en aquella forma, i en canvi no s'augmenta el poder en cap moment. Diria que el Freezer en segona forma tindria un poder d'uns 2 milions d'unitats, d'un màxim de 3.300.000. I aquí ja li he restat 200.000 per l'energia gastada recuperant-se de les ferides superficials del combat contra el cor petit i pel desgast de les transformacions en si, que deu ser baix, però també s'ha de comptar. Veient la relativa facilitat amb què el cor petit pot desviar l'atac, que lògicament ja no té tanta força després que el tornin rebotat, crec que el poder del Son Gohan ha d'estar entorn a aquestes xifres com a molt, ja que després, contra el Freezer en forma original, tots dos semblen reaccionar a un nivell comparable, potser el cor petit un pèl millor i tot, cosa que em fa decantar per un poder de 500.000. Continuem amb el cor petit que lluita contra el Freezer. A l'hora d'analitzar la penalització de la roba pesada he tingut en compte el fet que es fusionés amb el Nail. És a dir, la roba era pesada per entrenar un cor petit previ a la fusió, però a l'absorbir el Nail el poder li augmenta, fent que l'efectivitat de la roba pesada es vegi disminuït, tant a l'hora d'entrenar-lo com a la de penalitzar-li la velocitat. En qualsevol cas, la diferència entre dur-la i no dur-la encara és el suficientment gran com perquè es noti en combat, tal i com es dona a entendre del fet que el cor petit estigui tan convençut de poder superar el Freezer traient-se-la. Sense roba pesada, al cor petit li desapareix la penalització, i tot i que aquesta no fos gaire gran, l'augment de velocitat en si mateix sí que és significatiu. Ara bé, de poc li serveix davant la nova forma del Freezer, que el supera completament, i ja no diguem la forma final, davant la qual ni tan sols no pot reaccionar. I arribem a l'últim dels nous personatges, el Vegeta. Quan s'enfronta amb el Freezer en aquell breu forcejament, l'iguala en força física. Sabem que té prou poder com per fer explotar un scooter portàtil d'última generació, que va poder mesurar les 180.000 unitats del Goku fent servir el Kaioken per 2. Estimo que el límit dels dispositius està en les 200.000 unitats i que, per tant, el Vegeta havia de superar aquella xifra. D'altra banda, el poder del Freezer i les seves característiques, que per cert corregiré en aquest vídeo després d'haver tingut més en compte aquest combat, també limiten el màxim que li puc donar,
doncs tampoc és que aconsegueixi imposar-se. Per tant, el seu poder l'estimo en 210.000 unitats. El poder del Vegeta quan s'enfronta al Freezer en forma original ha de ser prou superior al del cor petit o al Son Gohan no només per reaccionar als moviments inicials del Freezer, sinó també per moure's prou de pressa com per salvar el Son Gohan. Per tant, la superioritat del Vegeta respecte dels altres no es pot subestimar. D'altra banda, el Freezer li torna el seu millor atac d'una puntada de peu, cosa que també limita el poder màxim que pot tenir. Amb un poder d'uns 6,5 milions d'unitats però una força física equivalent a poc més d'uns 3 milions, crec que el Vegeta no pot passar de cap manera d'1,2 milions d'unitats, per tal que aquells 3 milions del Freezer li puguin tornar a l'atac. Per tant, tenint en compte aquest fet, li estimo en 1,1 milions el poder. Tal i com he dit abans, aprofito aquest vídeo per corregir les característiques del Freezer en les seves formes més avançades. En quarta forma, veient com actua davant del Vegeta quan està emprenyat, el ki li disminueixo a la seva característica més fluixa i li redistribueixo en força i velocitat el que perd allí. Ben mirat, si és una forma d'estalvi d'energia, té sentit que el ki sigui la característica més baixa de totes, i per com lluita contra el Vegeta i contra el Nail, és evident que no fa manies al cos a cos. El Freezer en tercera forma segueix en la mateixa línia que abans, però el ki passa d'F a F- i la velocitat li augmenta d'F- a F. En la seva lluita contra el cor petit no se'l veia tan desequilibrat en velocitat, i en canvi són els seus atacs de ki, els pocs que fa, que es mostren més inefectius. Quan es posa seriós passa al cos a cos, així que l'estimació actual em sembla més representativa del que veiem de la forma al manga. I com a extra, aprofito per posar la pantalla corregida del Freezer i l'S forma final al 100%. Al vídeo dedicat al Freezer vaig calcular malament el percentatge de penalització addicional, restant-li molt més poder del que li hauria d'haver restat. La xifra correcta, que ja vaig posar al vídeo de correcció de la Daizenshu, és 27.670.000 unitats. I fins aquí el primer vídeo dedicat a analitzar lluitadors de combats que no hem vist al canal. Espero que l'hagueu gaudit de valent i que ens veiem als propers. Salut!